just abans d'entrar al taller hi havia un pacient que ha dit jo no hi vaig mai a ballar i li hem dit, bueno, doncs avui serà el teu primer dia, i no era el primer dia, i ha entrat al taller i, ah sí, ja me'n recordo d'això, no? Doncs els fa que tinguin memòria. L'activitat, juntament amb tot l'equip, l'havíem plantejat més que res com un espai de benestar. I a partir d'aquí començar a establir connexions entre els cossos a través del tacte, no? Partint de la connexió dit-dit o potser ampliant una miqueta més aquesta connexió. Aquest taller penso que serveix per enriquir encara més les activitats que ja fan diàriament aquí a ACE. Justament li aporta un valor de l'activitat física, com participen, el moviment, la música. Això crea un ambient màgic. El que potser no ens esperàvem i el que ens ha sorprès ha estat la rebuda d'aquesta activitat i el nivell en el que s'han implicat. Des del primer moment va estar una sorpresa com els seus cossos van començar a reaccionar d'una manera molt més enllà del que nosaltres crec que havíem esperat prèviament. M'agrada molt. Serveix para movernos, reírnos, pero vosotros hacéis que venga encantada. Per la malaltia els beneficia qualsevol activitat que sigui un estímul, i un estímul tan potent com la música, com el ball, com el moviment. Això és bàsic perquè un estímul provoca una resposta. Això ens està fent pensar molt en quin lloc ens posem quan dissenyem una activitat per segons quins col·lectius, que potser la limitació l'estem posant nosaltres. I a vegades ens n'adonem que nosaltres mateixos a l'hora de plantejar activitats ho fem amb uns límits preestablerts. I participar i donar classes de moviment en aquest tipus de context ens ensenya a eliminar-los d'entrada. I això és aplicable a qualsevol altre context, a qualsevol altre col·lectiu. I és per això que per nosaltres està realment resultant molt interessant.